però és perquè ignora que esta llengua o dialecte el cultivà Sant Vicent Ferrer, l'usaren Jaume I, Pere IV, Jaume II, Alfons V, els batalladors Llúries, Colomes, Entences, Montcades, Cardones i altres distingits personatges, i en ell cantaren també Jaume Febrer, Jaume Roig, Jaume Siurana, Joan Tallente, Bernat Fenollar, Joan Gasull, Onofre Centelles i lo cèlebre Ausiàs Marc, dialecte, en fi, que fins lo mateix immortal Cervantes li rendí entusiasmades alabances en la seva novel·la Pèrsiles i Sigismunda. Sols a l'eco, senyors, sols a l'eco li dona oix, o tal vegada picors que el fan votar. En uns termes semblants s'expressa l'any 1878 en el fullet Gran Fira en la ciutat de Xàtiva. En aquest fullet de 8 pàgines, Bellver defensa l'ús del valencià amb aquestes paraules. L'hem escrit en la nostra llengua o dialecte, perquè el tenim per harmoniós, expressiu i alegre com lo tabalet, i també perquè, havent aplegat la ditjosa hora del seu renaixement, com a bons valencians volem contribuir a propagar-lo i a fer-li lloc en l'esplendorós temple de la literatura, a pesar de que hi ha persones de tan mal gust i tan faltes de carinyo per a la nostra mare llengua que encara pot ser que no es critiquen. Més a persones tan melindroses i escasses de discerniment els direm que en esta llengua parlaren Ausiàs Marc, Jaume Febrer, en les corts els reis la usaren i també Vicent Ferrer. Un altre exemple és el de Francesc Sanmartín i Aguirre, escriptor de formació autodidacta de la colla de Llombart, nascut l'any 1848 a València i un dels socis constituents de l'Horrat Penat. El 30 d'agost de 1874 es publica al butlletí de l'Ateneu de València el seu poema Aurrerà, en el qual anima els lletraferits valencians a escriure en la llengua pròpia. Ab llengua de mons avis, ab llengua llemosina, en la que un jor cantaren mossèn Roig i Ausiàs Marc, ab eixa llengua pàtria, tendra, dolça i divina, de l'arpa de ma terra les cordes vull pulsar. Pàtria, fides i amor és la divisa santa, d'eixe pendó que empunyen els catalans cantors. Sigam tots eixe làbaro, ab fei i valenta planta, que ell a una nova Roma nos ha de dur un jorn. No és estendard de guerra, de pau i d'harmonia, de progrés i de glòria, tan sols és estendard, que avui els pobles recobren tots sa sobirania i trenquen les cadenes que els lliguen als tirans. Poetes de València, poetes de ma terra, vosaltres que de l'arpa les cordes feu vibrar, cantem en nostra llengua con l'au canta en la serra. Sigam valents l'ensenya que alcen nostres germans. Qui té llengua va a Roma, tenint la llengua vostra. Per què en una altra llengua templeu vostres lleuts? Acàs per una estranya han de deixar la nostra quan ella a nova Roma un jorn nos ha de dur? Cantem, cantem poetes en la llengua materna, en la que nins resarem les primeres oracions. No vulgam que algun dia per a vergonya eterna sobre nosaltres caiga la pàtria maldició. Sigam espanyols sempre, però que no se diga, perquè és la cort de Castella que som ja castellans. La llengua castellana nostra germana siga, mes no deixem que siga reina nostra jamai. Cantem, cantem poetes doncs, una i altra trova, en la llengua que un dia cantà el gran Ausiàs Marc. Tinguem fe en lo pervindre, que és nostra Roma nova. Poetes de València, avant, avant, avant. El 1878, en la sessió inaugural de presentació de l'Horrat Penat, Sanmartín i Aguirre va declamar el poeta Avant, idèntic a l'anterior, titulat Aurrerà, amb l'únic canvi del títol i amb la diferència que en aquest cas el pronuncia davant les elits del Capicasal. Un poema on reivindica públicament l'ús del valencià, fet infreqüent a la València de 1878, que, a més, s'ha considerat entre els pocs exemples del posicionament favorable a la politització de la Renaixença al País Valencià. I 2 anys abans, en 1876, Sanmartín i Aguirre publica el llibret d'epigrames, cuentos vells i baralles noves, que comença amb aquests comentaris lingüístics i literaris en el pròleg. València, la pàtria de Ausiàs Marc i en Jaume Roig, aimant com la primera de les seues glòries, no podia per ninguna de les maneres permanèixer indiferent a la idea tan lloable com transcendental per a nostre reialme de restaurar la rica joia de nostra literatura, idea noblement iniciada per sa germana Catalunya. És a dir, la restauració literària que encapçala Catalunya ha de ser seguida pel País Valencià. Davant d'aquesta situació, Sanmartín i Aguirre es pregunta: per quin motiu los literats i poetes de la ciutat del Túria, una vegada en lo camp de la lluita, no hi demostren lo seu valer amb los fets que sa brillant història ens dona lo dret en esta honrosa creuada literària llemosina a esperar-ne d'ells? Així, l'escriptor no entén, cite,
la injustificable inacció dels escriptors valencians respecte al moviment literari llemosí iniciat en Catalunya. De fet, Sant Martín i Aguirre considera que aquesta passivitat implica, cite, que als valencians se'n resistisca l'admetre per de prompte lo llenguatge de nostres avis parlassen, lo qual n'és molt gran obstacle per a la renaixença de les lletres llemosines, i per això, tenint en compte dels escriptors d'esta ciutat, entre els quals se troba en primer lloc lo popular poeta en Constantí Llombard, un dels que a més fe i treballen per a portar-ne a cap en València lo renaixement literari llemosí, s'hagin decidit a escriure i publicar-ne obres festives, si no molt recomendables per son mèrit, a propòsit per son gènere i estil, per a despertar-ne la dormida afició que tant encara avui escasseja a la llegenda d'escrits en nostre llenguatge. És per això que l'escriptor ofereix al lector aquest tablet d'epigrames arreplegats dels pobles de Catalunya i del País Valencià i publicacions llemosines com l'Ogaixa.